Catalunya ja té coberta la seva quota nuclear. Per aquest motiu, l'agrupació local del PSC es mostra contrària al cementiri nuclear d'Ascó, tot i que creuen que s'aprovarà. Consideren que ja hi ha suficients dipòsits d'emmagatzematge dintre de les centrals nuclears. Els socialistes aposten per una progressiva implantació de les energies alternatives per tal d'abandonar la nuclear. Segons el secretari del PSC, Ferran Villaseñor, això passa per dues vies: reducció del consum d'energia nuclear i la millora i promoció d'energies alternatives. Segons Villaseñor, no pot ser que l'energia eòlica sigui una de les més penalitzades a Catalunya. D'altra banda, el PSC de Sant Cugat també ha fet referència a la polèmica sobre l'empadronament dels immigrants a Vic. Ha assegurat que el consistori ha de complir amb la legalitat vigent i es mostra contrari a la postura de l'Ajuntament de la capital d'Osona, tot i que en l'equip de govern del qual hi ha també el PSC. Els socialistes han acusat Convergència i Unió de fer seguidisme al Partit Popular en aquest tema i li han demanat que no utilitzi la immigració com a eix polític de la seva campanya, que se centri en problemes reals i no en qüestions que puguin separar els ciutadans.